Informatiu matí. En profunditat. Avui tema en profunditat sobre l'ús dels telèfons mòbils entre els adolescents. La iniciativa sorgida entre un grup de pares per endarrerir-ne l'ús fins als 16 anys ha arribat a les Balears. El moviment s'ha iniciat en un grup de WhatsApp i de Telegram creat per una família per fer un grup de debat i organitzar-se. En un sol dia, més d'un miler de persones aquí a les Illes han passat a formar-ne part. Abans d'aquest moviment ja ha agafat força a Catalunya, a més d'impulsar xerrades informatives, també preparen una manifestació i no descarten promoure una iniciativa legislativa popular per reclamar a Toni Escanellas que els aparells es prohibeixin a les escoles i als instituts. El grup l'han iniciat uns pares que rebutgen la pressió social d'haver de regalar un telèfon als fills quan comencen l'institut, als 11 anys. Una iniciativa molt ben rebuda per molts, tot i que entre els membres d'aquest grup consultats per IB3 recorden que els responsables dels infants més enllà d'iniciatives són sempre les pròpies famílies. També deixant-li molt clar que el mòbil és una eina que nosaltres li donem perquè el volem controlar un poc més, com que ja circula pel món, ja una mica ja pel poble tal, tot sol, per saber on és, per poder-lo telefonar, per mirar en el mapa, en el Google Maps on és. M'apareix trist que s'hagi de crear aquest grup, realment, que està molt bé aquesta iniciativa, però que és trist que els nins de 10 anys tinguin mòbil. D'una altra banda, també penso que tots i cada un de nosaltres, de manera individual i en família, hem de saber dir sí o no en els nostres infants sense que hi hagi ningú darrere. Ho hem de poder decidir en família segons les nostres circumstàncies. Me sembla bé, el que passa que me sembla un poc incongruent que estem, és un tema de munta sur del mòbil i les famílies fem ús del mòbil per parlar d'aquestes coses. Algunes mares explicaven, a més, que les pròpies aplicacions demanen obertament als infants si volen desfer-se del control parental a partir dels 14 anys i que si ells voluntàriament no accedeixen, poden tallar el fil, cosa que complica molt la relació família-adolescent-dispositiu. Quan va fer 14 anys el nostre nin, l'aplicació de Google de control parental li van enviar missatges de que ell ja era gran i que ja podia controlar els seus aparells d'ell tot sol. I ell, en una d'aquestes, clar, va dir ok, i això no se pot tirar enrere. Hemos vivido el nacimiento de Internet, pero el tema de las redes sociales, la inteligencia artificial y las cámaras fotografiando cada uno de los instantes de nuestros hijos, creo que és una cosa per a la que no estem preparats. D'altra banda, la Federació d'Associacions de Mares i de Pares de Mallorca, la FAPA, vol crear una assemblea per debatre quins són els riscos i els avantatges de l'ús del telèfon mòbil i la digitalització. La presidenta de la FAPA, Cristina Conti, no és partidària de demonitzar els telèfons mòbils i caure en una actitud negacionista. Assenyala que és important fer-ne un debat profund. No podem donar l'esquena a la tecnologia que ens està condicionant el nostre dia a dia. Es mirar un poc cap a on estem anant i quin és el punt de límit que volem posar nosaltres també, no sols com a pares, sinó també com a usuaris. Conti tampoc no veu amb mals ulls que els adolescents puguin anar a l'institut amb el telèfon mòbil sempre que hi hagi, però, un control. I si realment la prohibició de l'ús del mòbil durant les hores d'escola, la filmació, l'ús en les tendes, bars i tot això, propicia que els nens es relacionin d'una altra manera, que tinguin conversa, que se mirin a la casa durant el pati i que no hi hagi situacions de gravacions no permeses i de situacions d'assetjament i tot això, però realment crec que al final hem guanyat tots. El passat mes de febrer, un estudi elaborat per la UIB per encàrrec de l'Institut Balear de la Dona va revelar que un 90% dels joves entre 13 i 18 anys encastats assegurà que havia consumit pornografia en els darrers anys. I volen sumar una altra veu ara, la d'un expert que ajudi a entendre les implicacions, els riscos, els beneficis d'aquestes tecnologies, sobretot per als adolescents. Per això saludam en directe el pedagog Vicenç Arnaiz. Molt bon dia, senyor Arnaiz. Bon dia, Maria Antònia. Alguns pares expliquen que es veuen pressionats socialment perquè els seus fills tinguin mòbils més prest del que considerarien oportú. Creus que és una preocupació justificada? Home, sí, jo no conec tertúlia de pares espontània que en algun moment no surti el tema
dels mòbils i de les preocupacions i problemes que tenen a casa. Està totes les famílies, o la majoria de famílies, que està aquesta preocupació, i és enganyós creure o dir que això és responsabilitat de les famílies. No? També ho és la salut, i bé, aquí hi ha mecanismes per ajudar les famílies a tenir cura saludable dels seus infants. També ho és l'alimentació, hi ha mil normatives que especifiquen que es pot posar a l'abast de l'infant i que no. I quins són aquests, o quins serien aquests mecanismes que s'haurien de posar a l'abast de les famílies? Bueno, primer, les famílies no poden estar totes soles. No hi estan amb els temes de salut, no hi estan en el tema d'educació, no hi estan en el tema de seguretat viària, tampoc és lícit ni coherent dir això és un problema familiar, no, és un problema col·lectiu, no? I tots educam col·lectivament i ens hem d'ajudar, ens hem de corresponsabilitzar, no? I l'administració, des del punt de vista de l'educació, també ha d'assumir les seves responsabilitats. De fet, no? O és la violència, o és el gènere, i som corresponsables tots. De fet, entre els pares que formen part d'aquests grups n'hi ha directament que es mostren partidaris de prohibir els mòbils als centres educatius. Seria, creu, bastant una decisió beneficiosa? Jo ens hem de posar límit, i em sembla un bon límit prohibir que els infants i els adults tinguin el mòbil sempre a mà. Perquè no estem parlant només d'infants, també hi ha mestres que són addictes en el mòbil o els aparatos aquests, i llavors i de la classe en qualsevol moment interrompen per consultar. No? I em sembla que és una mesura de salut, com en moltes cases s'acorda que a l'hora de dinar no hi ha mòbils. No? Això és una mesura d'equilibri entre tots. No? Que no vol dir que no es puguin permetre algunes activitats concretes de caràcter educatiu que s'utilitzi el mòbil, clar que sí, però igual que l'escola no permet menjar en qualsevol moment. L'escola, si vols menjar, tens una estona per menjar. La resta de dies, la resta d'estones, no, i això ningú diu que és problema de cada un. Això és qüestió d'ordre social, de pacte social. I senyor Naiz, una darrera pregunta. Hi hauria una edat ideal per començar a tenir un telèfon mòbil propi? Bueno, primer, depèn de les circumstàncies de cada infant. Però jo diria que una cosa és tenir un telèfon dels que dèiem antics, que no, total, fa 7 o 8 anys que hi eren, no? On els pares poden connectar i tenir localitzat permanentment en el seu fill, i altra cosa és tenir un smartphone en totes les prestacions que té. Això és una qüestió. Una altra qüestió és que tenir un mòbil no vol dir tenir-lo sempre a l'abast. Hi ha infants que hi pot haver circumstàncies que diguin, bueno, avui, com que jo no puc venir a replegar així, bueno, tens el mòbil a mà. I jo insisteix que no té per què ser un smartphone. No? El problema fonamentalment dels smartphones no és el telèfon, sinó els continguts en els que dona accés i la interrupció continuada de la vida i de les relacions. I bé, avui, quan hem explicat aquesta iniciativa sorgida entre un grup de pares per endarrerir l'ús del telèfon mòbil fins als 16 anys, hem volgut parlar amb el pedagog Vicenç Arnai. Moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per ocupar-vos d'aquestes coses. I hem arribat a les 8:30 del matí. Serveis informatius d'IV3 Ràdio.